Això és un dels molts camps de moresc que hi ha a la comarca de l'Urgell, els grans camps de regadiu situats a les planes de Lleida. Bé, de fet, aquest és un camp molt especial. Més encara, és un camp únic. Ui, que susto! Doncs perquè jo ja fa temps que vaig sentir, no sé si a la ràdio o per la tele, que existien aquests laberints, però no sabia on. Aleshores vaig mirar per internet, aquí a Catalunya, on hi havia un, i som de Terrassa. Ens enxampa una hora i anem de camí cap a la Serra de Guara i hem pensat, mira, ens agafa de camí, vindrem. Ens trobem a la Masia Esperança, situada al poble de Castellserà, a l'Urgell, Lleida, on hi ha un camp de moresc de 3 hectàrees a l'interior del qual s'hi ha dissenyat un laberint d'uns 2 quilòmetres de recorregut. Això va sorgir a través de que buscàvem un ganxo per a la casa rural i vam trobar un catàleg d'Estats Units a Texas on hi havia un laberint i vam dir, ostres, pues si a Texas funciona, a Catalunya també ha de funcionar. Hem donat, sobretot al principi, hem donat diverses voltes al mateix lloc, que hem passat 3 vegades per una zona que hem dit això ja ens va sonant. Ja cap al final, bé, però al principi hem anat una miqueta bojos. Et podries perdre, no trobar la sortida ho tens més complicat. A més pots usar el telèfon mòbil i trucar i que et vinguin a buscar. Mira, això va començar fa 9 anys endarrere. Aquest és el 9è any ja. T'he de dir que hem picat molta pedra. Hem passat com pels bojos del poble, com perquè què fan, un laberint, no venia ningú, només venien periodistes, no venien persones, però vam dir, això ha de funcionar, li vam veure que tenia ganxo i hem insistit i ara comença a rutllar mínimament. La planificació és una mica complicada, la veritat. El que em val és que tinc un croquis fet a escala de la finca i cada any pues, jugo amb formes i distàncies diferents. Cada any és totalment diferent i la gràcia és aquesta, que tenim molts clients repetidors que venen per veure què ha canviat. Passem de llarg. Aquest any t'he de dir que aquest panís s'ha fet una mica petit, vale? Però si les condicions agronòmiques són adequades, el panís farà uns 3 metres d'altura. Val? Però jo, per fer el laberint, ja no espero que sigui a 3 metres d'altura, sinó que quan el tinc a mig metre d'altura, entro amb el meu plano i faig llavors tot el laberint. Després va creixent, queden els passadissos marcats i si convingués, doncs podria repassar, tallar-ne alguna i fer les últimes depuracions per deixar-lo perfecte. M'esperava pues, una cosa més senzilleta, més fàcil, més petita i la veritat que és un bon laberint i que costa de fer. Una hora, acaba de dir la companya que porta el rellotge i ens ha dit que hem estat una hora. Obrim la temporada a finals de juny, per allà el 24 de juny, quan és Sant Joan, ja podem obrir per altura, d'acord? I res, el cicle del panís ens aguanta fins a mitjans de setembre, on tanquem, no? I com a curiositat, sapigueu que aquí a l'Urgell, com que reguem del canal d'Urgell, reguem a manta, estesa, per inundació, d'acord? I quan rego, doncs estic 2 dies que tinc tancat, perquè, clar, o vens amb una barca o no podem regar, o no podem fer el laberint. És una altra idea, però de moment no el fem amb barca, només el fem a peu. Mira, guaita que tenim aquí, un joc. La pregunta del camell. Com que la pregunta del camell? La pregunta del camell. La gràcia del laberint també és que dintre hi tenim un parell de jocs rotllo trivial, vale? I a part de fer el joc d'equip que és el laberint, fem unes preguntetes. Per exemple, un camell pot estar 10 dies sense beure aigua, però quant en pot beure d'un sol cop? 50 litres, 80 litres o més de 100 litres? Llavors aquí tenim una quartilla i ens apuntaríem a sota del camell la resposta que ens sembla correcta, d'acord? I ja està. Després et faríem el petit examen que fem per riure i comentar la jugada. I després també ens apuntarem la paraula que n'hi ha sota. Aquesta paraula
ens serveix per fer una frase. I si trobem les 8 paraules diferents, podrem lligar una frase bonica, d'acord? I, doncs, bueno, que has trobat fàcil el laberint i vols entrar una altra vegada? Entres una altra vegada a trobar les 8 paraules. I així, així, resulta que els que més bé s'ho passen són els grans i els petits acompanyen, doncs, a la família i tothom s'ho passa bé. Hola! La xancla. Aquesta és la gràcia. Nosaltres ens vam inventar una mica el sistema de fer-ho de nit, perquè el de dia tenim tanta calor que vam dir, ostres, per què no aprofitem la nit? I la gent segur que s'ho passaran més bé, és quan fa un horatge més bo. Llavors vens tu amb la teva colleta, la teva família, amb una llanterna, un frontal, i escolta'm, és, a part del laberint, ja presta com perquè hi hagi corredisses, perquè hi hagi un sustet, un jiji, un jaja, i a partir d'aquí s'hi afegeix 10 minutets més de dificultat a dintre el laberint. L'has fet tu? Sí, l'he fet jo. A final de la temporada fem ja el remate final, que és el Nova Mas, ¿vale? Fem la nit del terror. I la nit del terror consisteix en col·laborar amb una companyia de teatre, en què es creen uns personatges, una mica de fum, de llum, música de terror, clar, i tot això combinat amb, a dintre un camp de 3 hectàrees de blat de moro, és que, clar, evidentment això preste a que tinguis por ja només d'entrar. I la veritat, ha tingut una bona acollida. La gent va venint. Sabem que fan el laberint i a part un sopar. Ens agradaria venir, no sé, potser de cara al setembre, tornar a venir, que fan la Fira de Tàrrega, i aleshores potser ens apropem i venim a sopar i després el fem de nit, aviam què. Ha de ser molt diferent. Nosaltres ens hem quedat per comprovar-ho, així que un cop s'aposta el sol i la nit ens embolcalla, arriba un grup de pares, mares i nens amb frontal al cap, disposats a l'aventura. És totalment una aventura. És un joc d'equip, és una cosa original per fer una activitat amb tota la família, amb totes les colles d'amics, per fer treball de coach que està tan de moda. És, vamos, serveix per tot. Dreta! Ara! Després de les explicacions, tothom es desplaça fins a l'entrada del camp, on en Josep va deixant passar la gent en grups. Primer els més petits i, al final de tot, els més grans. A partir d'aquí, els espera més d'una hora de diversió, en la que tots s'ho passaran més bé del que inicialment s'imaginen.